Hola, nosaltres som la Intiang i la Laia i volem participar al concurs Jo tinc la paraula. Volem treballar el tema por parlar en públic. I us l'explicarem posant exemples de gent parlant en públic i sobre les nostres experiències personals. Les interjeccions. Les interjeccions són paraules o locucions invariables característiques de la llengua oral. I avui us explicaré una mica sobre mi. Els de l'Himalaya. Aquí tenim 6 exemples. Aquest. Els tomàquets, verdura, fruita, color verd, vermell. Hola, jo soc la Laia i us faré... Ostres, ja són les 4. De què anava això? Hola a tots i totes, jo sóc la Intiang i avui us explicaré el cotó. El cotó és una fibra vegetal. Després dels exemples de gent exposant en públic, Us explicarem una mica sobre la nostra experiència parlant en públic. jo quan he de fer una exposició, si m'ho sé de memòria i és de davant de la classe que ja conec, no em fa vergonya ni por i normalment vaig amb confiança. En canvi, si per exemple tingués que ser en un teatre, sí que estaria molt nerviosa i el que faig quan he de fer algun cas d'aquests amb gent que no conec, primer de tot em relaxo, ja sigui mirant el mòbil o fent alguna activitat que em distregui, i quan falta poc per sortir repasso tot el que hauré de dir o fer i així quan surti ja estaré més confiada. Tornant a les exposicions de classe, el que faig jo és agafar un guió o un boli per no tenir les mans buides i a l'hora de parlar normalment miro primer a la paret, així no veig cap persona i quan ja veig com està anant bé miro altres persones de la classe. Jo quan estic parlant en públic no m'agrada molt que la gent que m'estigui escoltant sigui desconeguda perquè em poso més nerviosa de lo normal. I també que ara, amb el Covid, que hem de portar mascaretes, la mascareta em dona seguretat. I a vegades, si estic molt nerviosa, em trec les ulleres, perquè així no veig la cara dels altres i no em poso tan nerviosa. Però si teniu molta miopia, no us recomano perquè quan se us descuidi alguna cosa i mireu el guió, doncs no podreu veure res. Jo, situacions on hagi tingut por parlar en públic que jo recordi, no en tinc gaires, però una que us explicaré va ser al principi del curs de primer d'ESO, que no coneixia la meva classe i vam haver de fer una exposició. I jo me'n recordo que estava tan nerviosa que hasta em tremolaven les mans, estava molt malament, però després ja em vaig acostumar i ara ja vaig molt millor per les exposicions. Jo quan faig una exposició oral i no me'n recordo del que diré, faig així amb el cap perquè em surt millor les paraules així i me'n recordo millor. També que em tremolen les mans a vegades. A mi també. És que faig així.